Dolors Montsardà i Vidal va morir el 31 de març de 1919 a Barcelona. El dia 2 d'abril se li va oficiar una missa a la seva memòria a la parròquia de Sant Vicenç de Sarrià i seguidament va ser traslladada al cementiri de Poblenou. Va ser enterrada al costat del seu marit difunt, Eusebi Macià i Pujol, mort el 24 de novembre de 1904. La sepultura on reposaria inicialment va ser el nínxol de preferència número 118 de l'Illa Primera, propietat de la família Macià, avantpassats del seu marit i coneguts joiers del carrer Ferran de Barcelona. Ens podríem imaginar que la seva voluntat era enterrar amb distincions a la seva germana i que després fos també la seva sepultura i de la seva família. Enric Montsardà va morir l'any 1926 sense haver iniciat cap projecte de sepultura al solar que havia adquirit. Va ser per aquesta raó que va ser enterrat al nínxol familiar del cementiri del Poblenou, concretament a la illa tercera interior, el nínxol 558. Allà hi estaven enterrats els pares, Josep Montsardà i Beatriu Vidal, dues figures fonamentals per entendre l'obra dels germans Montsardà. El pare, relligador de llibres, tenia una botiga pròpia en vivenda al carrer de la Palla número 2 de Barcelona, on va néixer Dolors Montsardà, i juntament amb la mare van transmetre als seus fills l'amor a l'art i a la cultura. Sobretot, eren de destacar les tertúlies que organitzaven a la rebotiga. Personatges de la talla d'Ensem Claver, Narcís Monturiol, Manuel Milà i Fontanals, Frederic Soler, més conegut com a Serafí Pitarra, o Abdó Terrades, eren molt habituals veure'ls a les trobades culturals de la família Montsardà-Vidal. El mateix any de la mort de Dolors Montsardà, el seu germà Enric Montsardà i Vidal va adquirir el dret funerari del solar número 96 de la via Sant Joan, agrupació novena del cementiri de Montjuïc. Tenia una extensió de 6,40 metres quadrats. El testament d'Enric Montsardà va quedar per escrit la voluntat de deixar el solar del cementiri de Montjuïc a les seves nebodes, les filles de Dolors Montsardà, Maria dels Àngels Macià i Dolors Macià. L'any 1932 es va fer definitivament el traspàs i serien les germanes Macià i Montsardà qui demanarien el permís a l'Ajuntament per engegar el projecte del Panteó familiar. Qui el duria a terme seria el prestigiós arquitecte Josep Puig i Cadafalch, marit de la Dolors Macià i gendre de la Dolors Montsardà. Conegut a la ciutat per obres com la Casa Martí, seu dels Quatre Gats, la Casa Ametller, la Casa Macaia, el Palau Baró de Quadres o la Casa Terrades, coneguda com la Casa de les Punxes, feia aixecar una gran expectació. El cementiri ja gaudia de sepultures projectades pel famós arquitecte, com són els panteons de la família d'Ami Montells, fet el 1896, de la família Terrades, fet el 1905, i posteriorment també realitzaria el del doctor Valldaura, 1935, però aquest es tractava del panteó on enterrar la família i guardar les despulles de la seva sogra. Les obres del panteó van finalitzar el 18 de març de 1933. El panteó consisteix en una gran columna de granit, de fust llis, que s'aixeca sobre un pedestal cúbic. Destaca una corona ornamentada de bronze a la base i a sobre el capitell hi llueix una creu grega, també de bronze molt treballada. Una clara mostra de l'exaltació del símbol de la fe cristiana. El cert és que aquest panteó també recorda les creus de terme en les quals l'arquitecte ja s'havia inspirat per fer altres obres funeràries anteriors. La zona del cementiri escollida és una de les més privilegiades. El seu entorn és d'un gran valor patrimonial i d'una gran tranquil·litat.
moltes eren les famílies que volien ser enterrades amb opulència i distinció. És per aquest fet que encarregaven les obres funeràries als millors artistes del moment. Arquitectes tan destacables com Josep Vilaseca, Lluís Domènech i Montaner, August Font i Carreras o Josep Domènech i Estapà han deixat la seva empremta al cementiri de Montjuïc. I, evidentment, reconeguts escultors han contribuït a embellir notablement el recinte funerari. Eusebi Arnau, Josep Reinés, Agapit Vallmitjana o Enric Clarassó, un dels més prolífics, han contribuït a que el cementiri de Montjuïc sigui conegut com un museu a l'aire lliure. Un cop finalitzat el Panteó, l'any 1934 es van inhumar els primers difunts. Van portar les despulles de diferents membres de la família de Dolors Montsardà que havien estat enterrats al cementiri del Poblenou i així reunir-los a la nova i magnífica sepultura del cementiri de Montjuïc. Posteriorment, s'han enterrat altres familiars. L'any 1959 va morir Maria Àngels Macià i Montsardà, filla de la Dolors Montsardà i titular original del Panteó. I l'any 1967 seria inhumat Antoni Borrell i Macià, net de la Dolors Montsardà i destacat professor de Dret Civil Català. L'any 1980 va morir Lluís Canals i Arribas, gendre de la Dolors Montsardà i rellevant arquitecte i professor de dibuix a l'Escola Superior d'Arquitectura de Barcelona. L'any 1982 van morir les netes Dolors i Roser Borrell i Macià i l'any 1986 l'altra neta Mercè Borrell i Macià. L'any 1989 va ser enterrada Mercè Valls i Ventosa. El 1995, Manuel Borrell i Macià, net de la Dolors Montsardà. I el 2010, l'última difunta fins a dia d'avui, Maria Dolors Canals Borrell, besneta de la Dolors Montsardà i segona titular del Panteó des del 1989. Dolors Montsardà és considerada la primera novel·lista catalana. Va ser pionera del feminisme i una gran defensora dels drets dels treballadors. A més, el Panteó on reposen les seves despulles és una obra considerada patrimoni de la ciutat, raó per la qual ha esdevingut una parada obligada de la ruta històrica i artística del cementiri de Montjuïc. Fa 100 anys de la seva mort, però la seva memòria perviurà per sempre.